Les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia apunten que aquestes festes de Nadal les podrem passar gairebé en camioneta. Se van a alcanzar temperaturas medias entre 1 y 3 grados por encima de lo normal. Por tanto, va a ser una Navidad cálida. Y precipitaciones por debajo. Això vol dir que plourà en manco dels 29 litres que solen caure durant la quinzena de Nadal. Per tant, ni fred ni aigua de moment, i això que aquesta tardor ja es pot qualificar de lleugerament seca a les Balears, amb un 11% manco de pluges del que sol ser normal. Y si lo normal es que llueva en el conjunto de estos meses 214 litros por metro cuadrado, en esta estación ha llovido 187 litros por metro cuadrado, lo cual nos lleva a calificarlo como ligeramente seco. Així i tot, l'apunt que ha marcat aquesta estació que deixem enrere ha estat la desigual distribució de les plogudes. A Eivissa ha plogut un 50% més, a Menorca un 11% més i a Mallorca, en canvi, un 20% manco. Crida l'atenció, de fet, l'escassetat de precipitació a la serra, on, per exemple, a Lluc ha plogut un 45% manco. I pel que fa a l'hivern, això és, segons la delegada, el que hem d'esperar. Un trimestre càlido i que les precipitaciones se encuentren dentro de la normalidad. És a dir, cauran uns 129 litres. En canvi, en el conjunt del 2015 ha plogut un 6% manco de l'habitual i ha fet més calor, 0,3 graus més de temperatura.